Es recomana fer revisions cada 6 o 12 mesos. En aquestes visites, cuidem de la teva boca i fomentem la prevenció. L'absència de dolor no vol dir que no hi hagi problemes. Cal fer un diagnòstic a temps del teu estat de salut bucodental. No t'ho pensis més i vine a veure'ns. Comencen a fer-se balanços de les xifres de l'any que hem deixat enrere. Avui han tocat les xifres d'ocupació. Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu, ha valorat positivament les xifres de descens de l'atur a la ciutat en el darrer any. Durant aquest últim any, gràcies doncs, a les polítiques que s'han portat a terme des de l'Ajuntament per lluitar contra l'atur, hem aconseguit baixar l'atur un 8%. 409 persones han aconseguit feina en aquest últim any. Llorca també ha explicat que gràcies a l'assessorament de la Regidoria de Promoció Econòmica s'han aconseguit crear 17 noves empreses. Hem acompanyat 80 nous emprenedors que tenien interès en muntar una empresa, dels quals al final 16 noves empreses han vist doncs, la llum a Sant Andreu de la Barca. La Regidoria de Promoció Econòmica no només assessora emprenedors. Entre les seves tasques també està la formació. El resultat és molt positiu. Enguany, aquest any, més de 100 persones han sortit amb una millor formació i amb una millor preparació per poder accedir en millors condicions a un lloc de treball.